Nosaltres també, aquest programa es caracteritza per els reportatges que tenim i està en al bal en la trobada de pintors i aquest va ser el resultat. El Balà de la Ribera ha acollit la tercera trobada Art a la vora del Xúquer, una iniciativa on els artistes de la localitat i d'arreu de la comarca es reparteixen pels carrers del poble per dibuixar els espais més característics i emblemàtics d'aquest. Nosaltres ens reunim de normal un dia a la setmana en, el, en, el que és el centre cultural i ahí doncs, pues, pintem i fem tota l'activitat. Sí que és veritat que ens proposaren eixir un dia a l'aire lliure i pintar al natural. No és el que normalment fem, però ho hem agafat com un dia de festa i això ens hem posat així en la Gran Via, cadascú està pintant un motiu i després ens anirem tots a dinar i passarem un dia de festa, que és el que interessa. La finalitat d'aquesta iniciativa, nova per a molts dels participants, ha estat evident. La primera volta ha sigut el balat que hi a pintar al carrer, perquè els meus alumnes no estaven experimentats en pintar paisatge. I això ha sigut una experiència molt, molt positiva i molt bona per a trencar la mà, trencar la por i pintar lliurement al mig del carrer i sentint la natura, els pardalets, i això ho repetirem perquè és molt bonic. I la gent del poble també passa, mos veu, s'interessa, hi ha gent que potser no sap que està este cercle, el cercle de, de pintura, i així no, doncs és un poquet, una manera d'animar a la gent per que isca el carrer, que parga la porta, que disfrute i que gaudisca de, de la natura, de la pintura i de tot. Bé, l'objectiu, ja dic, és passar un dia tots junts. Ens reunim junta a l'Associació de Pintura del CIRA, també venen pintors de Carcaixent. És un altre nivell, però l'objectiu és pues doncs, passar un dia de xer menor i pintar al voltant de la pintura. Susi, la professora dels alumnes ens ha contat com treballen al centre. Pues, nosaltres tenim un horari que venim un dia a la setmana. Tinc dos grups també de pintores i eh, es comencem a les quatre i acabem a les 8 eh, i mos fiquem a pintar allí, cada un pinta el que vol, és lliure, no hi ha... algun dia es dona alguna classe de perspectiva o de volumen o no sé, sobretot això. Pintors i pintores locals i d'arreu de la comarca s'hi han distribuït per tot arreu del poble. Sí, cada pintor escull el lloc que més li interessa. Nosaltres sí que ens hem posat tots així en la Gran Via, hi ha pintors repartits per tot el poble, sobretot pel casc antic, i cadascú també utilitza una tècnica distinta, hi ha que està pintant a l'oli, hi ha que està pintant en acrílic, hi ha que està fent simplement dibuix, un poc de tot. La jornada ha despertat emoció i alegria entre els participants. Pues lo que fem en estos moments sí és es que tenim ja pues, molta experiència perquè estem molts anys ja pintant. I així pues, anàvem a fer el que és es el tros de la Gran Via, dibuixar-lo, perquè normalment sempre pintem més en pincell en olió, però avui han tingut la delicadesa de dir anem a pintar només en, en dibuixar, en la llapissera, i me pareix que és una cosa molt bonica, i estem molt feliços així, perquè això és el millor que ens ha passat en la vida, estar així pintant en el carrer, en aquesta gent tan meravellosa i la professora que tenim aquí, que ens la mengem, això és el millor, el millor de sueca. També estic ja almenys 20 anys així, és una experiència molt gran, vindre així al carrer a pintar. Això és una meravella que no ens ho haurem pensat en la vida, eh, perquè sempre pintem, pintem a l'oli. Però avui ha sigut tot a base de llapissera i carbonillo i de tot. Però és una il·lusió molt re gran vindre-hi al carrer a pintar totes aquestes coses tan meravelloses. Molt bonic tot. Aixina s'ensenyeu més coses, és veritat? Més coses, més coses. I veurem a veure si tornem un altre dia a anar-nos-en a un altre poble, tot una altra trobada. Yes. Ai, ah, nosaltres no l'hem tinguda mai, ha sigut una cosa molt gran. I ara quan acabem, on anem de paella tots. Una bona juerga eh, i a passar-ho bé tot el dia. Molt bé tot. Una iniciativa que s'ha celebrat per primera vegada al Balalat i que ha triomfat